Així estan les coses amb l'hoquei català. Tu en tens la nacional catalana? No, és No. molt complicada, És, perquè és... tu pots quedar dels quatre primers en aquesta primera fase i pots perdre categoria. Sí. És I en una aquests tots cosa... hi ha passat. Sí, és d'aquelles coses que a vegades costen d'entendre. De totes maneres, donant-li un cop d'ull a la classificació, el Capellades, que va ser el primer partit que el Vilanova va jugar a casa i que es va valorar aquell empat com si fos penúltim classificat, amb només un punt el que va aconseguir Vilanova. Jo vull que t'esperis al final de la segona No, no, fase a no, veure on està el Capellades. jo m'espero el que faci falta. L'Alpicat, últim classificat, 0 punts. Va posar les coses molt complicades el dissabte, i ara en veurem les imatges, però jo penso que va fer mèrits a l'Alpicat per no marxar de 8 de Vilanova. Penso, No, penso. no estic gens d'acord amb tu, però El bueno. Reus, que és el líder, jo penso que es va sobrevalorar el Reus. Jo penso que en aquell partit el Vilanova li hagués pogut fer més mal amb el Reus, en aquell O partit. sigui, empates amb el Capellades i, amb la, i guanyes Sí, amb l'Alpicat i malament, i empates amb el Reus i malament. perquè depèn del partit que fas tu, també, no? Clar, bueno, ara veurem les Sí, imatges i em diràs si va jugar bé el Vilanova o no. No, no, el partit, ja us ho dic ara, va ser, no vull dir un bunyol, però ho vaig dir ahir a la ràdio, el darrer minut, va ser un partit difícil de digerir. Seria un sopar d'aquells contundents que et fan passar mala nit, Sí. el partit del Club Patí Vilanova, davant d'un Alpicat on va jugar Sergi Ramírez, exjugador del Club Patí Vilanova, i també Carles Fillat. El porter de l'Alpicat és Carles Fillat, que ja va veure com els primers minuts de partit Albert Querol feia això. Sortia des del darrere la porteria, mitja volta, creuada, i el gol doncs, que servia per posar per davant el Club Patí Vilanova. Un Vilanova que va tenir més la bola, que va... Per mi va estar millor sobre la pista, sense estar molt millor, però sí que va tenir moltes ocasions. Aquesta és un alferro de Gerard Vergés, un Alpicat que bàsicament les ocasions que tenia eren amb això, que precisament aconseguiria el gol de l'empat amb un llançament llunyà i Gordoa, que dins l'àrea desviava la bola per enviar la bola al fons de la porteria, però poc, molt poc, generava l'Alpicat que no fossin llançaments llunyans o jugades doncs, poc elaborades, podríem dir. El Vilanova generava una mica més, tampoc gaire més, i es va trobar amb un Carles Fillat que va estar esplèndid. A mi em va agradar molt l'actuació del porter del Cubelles, fill de l'alcaldessa de Cubelles. Aquest és el segon. Aquest és el segon, pèrdua de Sergi Ramírez, que té la mala sort de relliscar, la bola queda per allà i Aleix Ferrer, que no té cap mena de compassió davant de Fillat per marcar el que era el 2-1 i tornar a posar per davant el Club Patí Vilanova. Em van agradar de nou quan van sortir Ferrer, quan va sortir Martínez, que ràpidament marcava el 3-1. El Vilanova no estava gaire còmode i ràpidament va marcar dos gols que li van permetre doncs, agafar comoditat i, com deia, Sabrià, que arrossegava molèsties, que no havia entrenat en amb les dues setmanes, doncs va tenir bons minuts, com també Ferrer, com també Martínez. Van estar prou bé sobre la pista els jugadors del Club Patí Vilanova, els joves, quan van sortir. Ara, no vull desmereixer diguéssim, quan van estar Vergés, quan van estar Mudarra, quan va estar Querol, que també van fer un molt bon partit, i no parlem de Marimon, que sempre està bé Sí. sota pals. Ara mateix, un dels porters menys golejats, potser és el segon menys golejat de tota la A mi categoria. em va agradar molt el porter i em va agradar més el Vilanova quan van estar els joves sobre la pista que no pas amb els més veterans. Sí. Tot i que també van haver moltes imprecisions, perquè Jordi Martínez va sortir molt imprecís Sí. i mica en Es van mica afinant. es va anar afinant, però va sortir, que em va fer patir molt, perquè jo pensava, mare meva, i aquí el 3-2 que ens va fer patir a tots. A l'últim minut, una bola que sembla que no va res. Per mi aquí hauria d'haver tret els veterans, en Jordi Costa, I no però és hi havia una. després aquest gol doncs, acaba sorprenent a tothom i marcava el 3-2. I al final, molt al final, a patir. Per sort, els 3 punts i la victòria es van quedar aquí a Vilanova. Ha estat un mal partit i això que dius que el que s'havia de fer era guanyar, no em serveix guanyar a qualsevol preu. Era un partit que, sense desmereixer l'Alpicat, teníem tot per créixer com a equip. I avui no hem fet un pas endavant. Surto disgustat per això, perquè al final crec que s'ha patit molt més del que hauríem de patir. I que igual acabes fent un partidàs, un desplegament de joc ofensiu i tanques dues coses en defensa i tot, i els dos gols te'l fan, perquè al final un gol és de pivots i l'altre és una bola rebotada, que xuten el pal curt,
però les sensacions són de que avui ens ha costat ficar-nos, i no sé si per sort, perquè ens havíem mirat massa la classificació i veiem que l'Alpicat tenia 0 punts, però ui, sí, 0 punts, però acabes 3-2 i patint a l'últim segon. No, avui no surto content i em sap molt de greu, i els he dit als jugadors del vestuari que crec que és un partit que igual l'acabes patint igualment, però hi ha moltes formes de patir, i que tenim qualitat per, crec que, per treure els partits una miqueta millor, i no vull que a final de temporada ningú digui, hòstia, si haguéssim fet allò, no vull que a final de temporada ningú es pugui retreure res ni a si mateix ni a ningú, i avui és un partit pel que tots ens hem de retreure coses. No hi comptàvem, que estigués tan igualat, però bueno, hem començat molt forts a darrere, l'únic que ens han fotut el primer molt ràpid, però bueno, hem seguit forts, amb un xut desviat diríem hem fet l'empat, i els moments que ens hem despistat una mica ens han fotut els gols. Tot l'altre hem defensat molt bé i anàvem arribant, i mira, jo, si hagués durat més el partit, o era un 3-3 o un 4-2, però bueno, molt, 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 molt content per la feina de l'equip avui. Molt xulo, sí, molt content. Sempre havia estat a la grada cantant, ara em cantaven a mi, vull dir, molt, molt content, molt bé. Amics, família, vull dir, supercontent, i a part amb uns pares feia 4 mesos que els veia, vull dir, molt content, la veritat.